Doncs jo us parlaré dels efectes sobre els ecosistemes, és a dir, que no només hem de parlar de recurs, sinó que quins efectes té això sobre els ecosistemes, els organismes, i veurem doncs, que a poc aquests elements que hem anat parlant es van barrejant, és a dir, que parlaré de canvi climàtic, de fenòmens extrems, però també d'escassedat. Aquestes figures les coneixeu tots, és a dir, són les imatges típiques del canvi climàtic, és a dir, canvis que veieu que no són homogenis a tota Europa, que hi ha canvis de temperatura, de precipitació. Segurament ja tots també tenim molt clar que la zona mediterrània és la zona més afectada. Vaja, això no ens sorprèn, sabem que aquests són els horitzons en els quals ens enfrontem, no hi ha massa dubtes entre nosaltres, n'hi pot haver en altres àmbits, que ara no esmentarem, però nosaltres no els tenim. Una altra cosa que és òbvia és que, a més d'això, tenim aquestes anomalies extraordinàries. N'hem viscut una molt forta, del 20 al 24, gairebé 4 anys d'una sequera extrema. Això és un d'aquests índexs que ens explicava en Warren i és la posada en mapa de tota la superfície d'Espanya. Com veiem, sempre aquí, nosaltres som de les zones, tota la zona mediterrània és de les més afectades, nosaltres vam ser fortament afectats. Llavors, aquests són esdeveniments extraordinaris. I què passa amb aquestes coses? Com s'ajunten amb la resta? La veritat és que aquestes dues coses van juntes. És a dir, que aquesta figura, que va ser publicada fa uns anys per Harris i companyia, explica com funciona això del canvi climàtic. Per una banda, tenim el que en diem les tendències. És a dir, el canvi climàtic és un progressiu canvi en la temperatura, en l'evapotranspiració, ho sabem. És a dir, que cada vegada fa més calor, etc. Però, a més d'això, tenim el que en diem els esdeveniments extrems. I que, fixeu-vos que amb això, és a dir, cada vegada aquestes puntes van fent-se més i més importants, més freqüents, i sobretot van interseccionant. Fixeu-vos, en aquestes dues franges, la groga i la rosa, tenim les zones de possibilitat de supervivència o d'extinció de la biota. Per tant, quan aquests esdeveniments es fan realment molt importants, vol dir que no només estem afectant a la supervivència dels organismes, sinó també a l'extinció, a vegades local o a vegades massiva, dels organismes. Això ho vam posar fa un temps en una anàlisi de reunió de molts articles, un metaanàlisi, i vam veure que, per exemple, les tendències, és a dir, aquest increment que us explicava progressiu del canvi climàtic, no tenia masses efectes sobre la diversitat, en aquest cas, riquesa d'espècies, és a dir, nombre d'espècies que hi ha en un lloc concret. En canvi, quan miràvem els esdeveniments, és a dir, aquests moments extraordinaris en què passen coses, veiem que realment, fixeu-vos, això es mou cap a l'esquerra i realment vol dir que hi ha una pèrdua de diversitat important, de riquesa d'espècies. I, a més, en aquest cas concret, això es referia als sistemes fluvials, això es referia sobretot al descens de cabals, és a dir, quan els rius es van comprimint, s'assequen. És obvi que quan passen aquestes coses, això és un altre exemple d'aquesta sequera, quan passen aquestes coses, i ara afegeixo el següent element, no només el canvi climàtic, sinó la pressió enorme que tenim, que fem els humans sobre els recursos aquàtics, doncs és obvi que, evidentment, aquí passen coses. Entre altres, aquí veieu una actriu suportant una massa de cladòfores, una cladòfora és una alga verda, que, evidentment, no creix així per casualitat, això no és màgia, té molta llum, té molts nutrients i, per tant, hi ha un creixement massiu. Això és un exemple clar d'eutrofització. Però, a més, fixeu-vos en aquesta altra imatge, és a dir, el riu es va comprimint, cada vegada hi ha menys aigua, té menys dinamisme, hi ha menys, capacitat de moure els sediments i, per tant, les plantes van envaint. Això és el que es diu terrestrialització. Per tant, unes coses i les altres estan afectant aquesta quasi tormenta perfecta entre el canvi climàtic i la pressió sobre els recursos hídrics estan causant això. És a dir, que realment cada vegada ho tenim més complicat. Fixeu-vos, anem a relacionar una mica tot això. Aquests són els elements que us explicava. Canvi climàtic per una banda, escassedat per l'altra, evidentment associada amb els usos humans dels recursos. Això en podríem dir estrès hídric, és una manera de dir-ho, és a dir, aquesta pressió sobre els organismes. I anem a veure quina cadena d'efectes té això. Per exemple, hi afegim un altre element, que és tots els usos humans
del territori i fa una pressió enorme també i afecta els hàbitats directament, doncs això, la primera de les conseqüències és que canvien les condicions físiques i químiques dels sistemes. Menys aigua, oscil·lacions d'oxigen més importants, temperatura més elevada, major concentració de soluts, contaminants, etc. Què més? Evidentment, tot això al final, fixeu-vos, això es va juntant i arriben els impactes sobre les comunitats biològiques, això que us explicava de la riquesa d'espècies, les funcions que fan aquestes comunitats, producció primària, respiració, eliminació de contaminants, totes aquestes coses que fan de manera natural i que al final el que esdevé això és, evidentment, un impacte tant directe com indirecte, això ens ho explicava l'Ariadna abans, sobre la societat. És a dir, els serveis ecosistèmics, totes les coses que en traiem es veuen afectades. I ja està, res més, moltes gràcies.